I que d'alguna manera el que es basa aquest acord és el que estableix aquest acord, és una cosa molt específica sobre l'anúncia per la presentació de bisbes i tal i qual, i sobre el privilegi dels capellans i tot aquest a l'hora de ser jutjats i tot això, però a banda té una cosa molt curiosa, que és que es planteja com una continuïtat del concordat de l'any 53. 53 o 57? 53. 53. D'acord? Per tant, molta gent ha qüestionat si realment això no és més que una modificació del concordat del 53 i que, per tant, segons com es podria arribar a considerar que està vigent el concordat del 53 de l'època franquista. Bé, això seria un debat jurídic en el que no entraré, però bueno, simplement faig la reflexió perquè la gent en sigui conscient. A banda d'aquest, hi ha 4 acords que són els més coneguts sobre assumptes jurídics, assumptes econòmics, ensenyament i assumptes culturals i assistència religiosa a les forces armades, que són els que fan infinitat de concessions a l'Església Catòlica, com ja sabeu, que si podeu posar la claueta de la declaració de la renda per donar-li diners, si s'ha d'ensenyar religió a les escoles, que és obligatori que l'Església pugui ofertar la religió, no que la gent la faci, però sí que la pugui ofertar. I no sé, i estableix coses tan curioses com que els diumenges han de ser dia de festa, perquè està en l'acord de l'Estat amb l'Església Catòlica, no regulació d'assumptes jurídics o d'assumptes culturals, però és igual. O sigui, els diumenges aquí són festa, entre altres coses, ja no per una qüestió de tradició que podríem dir, com és tradició, un dia a la setmana de ser, preferim el diumenge. No, no. Això ha estat un tractat internacional signat per l'Estat amb la Santa Seu, que diu que els diumenges seran festa, punt. Bé, no m'estendré en els detalls, això es pot trobar, ho podeu llegir, no hi ha cap problema. I finalment hi ha un acord, que aquest sí que és més testimonial, que és de l'any 94, sobre assumptes d'interès comú a Terra Santa, que l'únic que fa en definitiva és cedir propietats de l'Estat a l'Església Catòlica perquè les administri allà a la zona d'Orient Mitjà, a Israel, hi ha alguna cosa inclús que forma part de Turquia, del Líban, etc. I després l'altra gran qüestió, la llei orgànica del 1980, de llibertat religiosa, que és la que regula la relació amb l'Església Catòlica. D'entrada ja veieu, té un tracte especial, high level, vull dir, diferent de tots els altres. Ells tenen alguns acords propis que els donen tota una sèrie de concessions que no té ningú més i, per tant, és el que dèiem, és una església que té un tractament privilegiat. I llavors hi ha una llei que regula les relacions amb totes les altres confessions, en base a la qual hi ha 4 confessions religioses que tenen un acord específic que també els dona, perdó, 3 confessions religioses que tenen un acord específic que també els dona determinats drets que no entraré a descriure, que són l'evangèlica, la israelita i la musulmana. Però després s'han reconegut com religions també d'arrelament notori 3 religions més. L'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies, que són els mormons, els testimonis de Jehovà i els budistes. Aquests no tenen encara acord amb l'Estat, acord específic, perquè l'Estat ho ha anat dilatant i ho ha anat intentant evitar en base a diferents coses, perquè clar, això és donar-li certs privilegis, que evidentment aquests també volen, perquè volen igual que els altres, i aquests voldrien estar igual que els altres, i aquí tothom té privilegis. És a dir, ja tenim un sistema com de 4 nivells, on l'Església Catòlica està en el top, 3 religions més, 3 confessions religioses més estan un esglaó per sota, o 2 si voleu. Després hi ha les 3 que estan reconegudes, que estan un esglaó per sota, i després, com podeu veure, estan els no creients, que no tenen cap mena de consideració de cap tipus i no estan emparats per la llei de llibertat religiosa, que s'havia reclamat moltes vegades que a banda de llibertat religiosa fos també llibertat de creences o de consciència, això. Exacte. Bé, quina és la situació a Espanya i a Catalunya? Hi ha una mica de diferència, però és bastant semblant globalment. Una religió catòlica majoritària, a Espanya amb més implantació o més força que a Catalunya. El que us deia abans, a Europa, els països o les comunitats són bàsicament monoconfessionals, és a dir, això ho estem veient ara, però si això s'ha mirat fa 30 anys, això seria un 80 o un 90%. És a dir, no hi ha moltes religions. És en els últims temps que ha començat a augmentar les religions, diguem, les de més religions. Abans eren purament testimonials. Però, si ho veiem, a Catalunya mateix, els no creients són al voltant del 39%, o sigui, amb molta diferència són el segon col·lectiu després dels creients en religió catòlica. Hem de tenir en compte una cosa, que aquí no ho he posat per
no estendre'm. Però d'aquests creients en la religió catòlica, que es representa que són una mica més de la meitat de la població, la gran majoria no són practicants. La gran majoria vull dir la immensa majoria. És a dir, són, el que en diem, catòlics sociològics. Però que a la pràctica no tenen cap vincle amb l'església, ni van a missa, ni res per l'estil. Si mirem per poblacions, la cosa encara és més sorprenent. Bé, més sorprenent no, és més interessant. Perquè aquí s'ha separat bàsicament religiós i no creient. No religiós en general no separo el que són ateus estrictament dels que són ateus, o que diuen que són no creients però que no saben si són ateus. No distingeix. Creients i no... O sigui, religiosos i no religiosos. O creients i no creients. En blau estan els creients i en vermell estan els no creients. Si us fixeu, hi ha una cosa molt curiosa. Això és una gràfica d'edats. O sigui, això és del 18 al 24, 25 al 34, 35 al 49, 50 al 64, més de 65. Si mirem la gent de més de 65 anys, el 76% de la població es declara catòlica. Es declara religiosa, perdó. La majoria ja sabem que són catòlics, però es declaren religiosos. Mentre que solament un 22,5% es declaren no religiosos. Si tirem enrere, quan mirem joves de 18 a 24 anys, més del 55% es declaren no religiosos i solament un 42% es declaren religiosos. Podríem fer una gràfica, una línia per veure més clarament, i veiem com quan la gent és jove no religiosa i la gent més gran és més religiosa. Clar, aquí hi ha dues possibles interpretacions. Una, que la gent es va fent religiosa amb l'edat, i quan més gran, més religiosa et tornes. L'altra, que jo crec que és la correcta, ja que suposo que la majoria de gent estarà d'acord amb mi, és que avui dia els joves no són religiosos. La majoria de joves no creuen. No creuen i no creuran quan siguin grans. El que està bé és un recanvi generacional. Les noves generacions s'estan desvinculant cada vegada més de l'Església. De l'Església i de la religió en general. Cada vegada són menys creients. Les societats modernes es caracteritzen per una cosa, que els joves cada vegada són menys creients. Cada vegada es desvinculen més de l'Església. I l'Església, un percentatge important de la gent que encara, dels seus adeptes o dels seus seguidors, és gent que és gran perquè de jove ja va ser educada en la religió i ha seguit mantenint aquesta forma de pensar al llarg de la seva vida. Si això és així, què passarà? Doncs que això anirà reemplaçant allò i ens trobarem un moment que realment la majoria de la població serà no creient. Estic especulant, però crec que és un raonament bastant lògic, no crec que estigui inventant res descabellat. Si mirem què està passant, a la pràctica, estic parlant de dades enquestes oficials, sempre són oficials, o enquestes del CIS o enquestes del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat. No estic fent coses així volar coloms. Aquestes dades es poden trobar totes en enquestes oficials i que són públiques, a més. Més del 90% de la població no va mai a l'església, tret d'actes socials concrets. Malgrat hi ha una majoria, que deia abans, que encara segueix declarant-se catòlica, que ja hem vist que és sobretot la gent de més edat, malgrat això, més del 90% de la població no va mai a l'església. Va a un casament, va a un bateig o va a un funeral, però si no, no va mai. Però mai vol dir mai. Però és que més del 95% dels joves no van mai. Fins i tot hi ha molts joves que no van ni als actes socials. O sigui, potser els casaments encara més, però si és un bateig, hi ha joves que no hi van directament. Però podem anar fent un seguiment de diferents paràmetres. Més del 65% d'alumnes de primària i secundària no fan l'assignatura de religió a Catalunya. I al voltant del 40% a Espanya. Penseu que la religió s'ofereix de forma obligatòria a totes les escoles i instituts de l'Estat. I en molts llocs encara la pressió social, la tradició, etc. fa que els nanos s'acabin apuntant o els acabin apuntant els pares pel que diran o perquè no perdin el temps si no fan res. Penseu que a Catalunya, en aquests moments, més del 90% dels matrimonis són civils. Més del 90%. Avui dia pots casar-te a qualsevol lloc. Aquí he posat una imatge d'un terrat. Fixeu-vos, en un terrat fiquen unes cadires, unes floretes, ho posen la mar de mono i et pots casar al terrat de casa teva, si vols.
o un parc, o a la platja, o un restaurant, o on et sembli. També pots fer-ho, no sé si encara ho fan aquí a l'Ajuntament, no ho sé. I després hi ha un percentatge que a l'església, però estem parlant d'un percentatge molt petit. El 90% seria el 10% a Catalunya i al voltant del 20% a Espanya. A Espanya en conjunt, incloent Catalunya. Menys del 30% dels nadons que neixen actualment a Catalunya són batejats. Menys del 30%. Sols el 18,5% dels contribuents a Catalunya i el 33,3% al conjunt de l'Estat, el 2018, són les últimes dades que hi ha, va marcar la casella de l'Església i la declaració de renda. I tot i així, això li va suposar a l'Església 267 milions d'euros. Com a curiositat, l'Església va invertir 3 milions d'euros només en publicitat per la campanya de la declaració de la renda. És a dir, aquests que cobren i surt a compte fins i tot invertir una part per poder recaptar més després a la declaració de renda. Recordeu que és l'única confessió religiosa a la qual se li pot assignar una contribució a la declaració de renda, que no la paga l'Estat, en el fons la paguem els contribuents. És a dir, i no la paguen els contribuents que marquen la casella, la paguem tots. Això és una altra fal·làcia d'aquestes que es diu habitualment, perquè el que marca la casella no paga més, no paga un X% més perquè vagi a l'església, no paga el mateix que els altres. Simplement que dels impostos que havien d'anar a la casa comuna, una part es treuen i s'envien a la confessió catòlica. Per tant, en el fons estem finançant entre tots. Si ho mires al revés, el que marca la casella de l'església pagaria menys impostos que el que no la posa. És una manera de mirar-ho, però al final no canvien el resultat. Per tant, tenim en teoria un estat no confessional, teòricament amb separació formal entre l'Estat i l'Església, però que en la pràctica afavoreix la religió, en particular l'Església catòlica, i discrimina els no creients. Potser no podem dir que és un règim confessional, però en alguns aspectes se li sembla. Aquí podeu veure algunes coses, imatges típiques, no? Presidents de govern que juren el càrrec de president davant d'un crucifix, això que dèiem de la casella de l'església a la declaració de renda, o escoles on encara pots trobar els crucifixos a sobre de la pissarra o a qualsevol lloc de l'aula. Bé, hem vist una mica quina és la situació als Estats Units, a Europa, o que podríem dir exemples del que seria una societat més o menys moderna, i ara veurem algunes característiques d'una societat moderna. Una societat moderna actualment és la que en podem dir que és una societat plural. Plural en el sentit que és multicultural, vol dir que hi ha persones d'orígens i cultures diferents. Evidentment, vosaltres podeu anar a un poble de Ciudad Real i que allà tothom hagi nascut allà al poble i que no hi hagi ningú de fora, però, home, no seria el millor exemple d'una societat moderna. Una societat moderna estem parlant sobretot de ciutats grans, avançades, on hi ha moviment, on hi ha gent d'altres països, hi ha gent a estudiar, gent a treballar, etc. Aquestes societats, que són al final el que marca la dinàmica mundial, podem parlar de ciutats dels Estats Units, podem parlar de Barcelona, de Madrid, de Londres, de París, de Singapur, de Hong Kong, aquests llocs cada vegada són més multiculturals. Hi ha gent de més llocs, procedent de tradicions culturals diferents, i té l'altra característica, realment arrel d'això, que és multireligiosa. Bàsicament, què vol dir? Que hi ha persones que tenen creences religioses i conviccions no religioses diferents. Aquestes societats, diguem-ne, modernes són cada vegada més diverses. Hi ha gent de tot tipus. I són societats que estan o secularitzades o en procés de secularització. Això és el que hem vingut explicant d'alguna manera. Això em reflecteix una mica el que hi ha dins. Bé, aquí faré 2 o 3 apunts només per situar-nos en el tema. Jo crec que hauríem de tenir en compte diverses coses. Primer, al marge de les seves conviccions o les seves creences, les persones hem de pensar que sempre manegen respecte, però no sempre les idees. Això és una confusió que es dona molt sovint. O sigui, el fet que convisquin gent de tradicions diferents i cultures diferents no vol dir que totes les idees valguin. És a dir, jo penso que sí que s'ha de respectar totes les persones, però no totes les idees. En tot cas, les idees són respectables sempre que també respectin les altres persones, els seus drets i les seves llibertats.
Però és que hi ha idees que no fan això. Hi ha idees o tradicions, com li vulgueu dir, que jo crec que no solament poden ser criticades, sinó que han de ser combatudes. I us posaré alguns exemples. Per exemple, podríem parlar d'idees o tradicions que no són respectables. La violència religiosa o ideològica. Podríem anar-nos molt enrere i parlem de les creuades. Per exemple, no sé si coneixeu una mica el tema, les creuades de fet van començar contra els càtars, no van començar a Terra Santa. Doncs a les creuades contra els càtars, igual coneixeu l'episodi que es va produir a la ciutat de Besiers, quan les tropes papals assetgen la ciutat de Besiers, que està ocupada, que està en poder dels càtars, són bàsicament els càtars, i arriben amb les tropes davant de la ciutat i el cap de les tropes pregunta, en el cap, amb el delegat papal, li pregunta, i què fem? Doncs l'altre li contesta, mateu-los a tots, que Déu ja sabrà reconèixer els seus. I així ventilem el tema. Com Besiers és un problema, és una ciutat càtara, què fem? Mateu-los a tots, i si hi ha algun que no és càtar, és igual, Déu ja el reconeixerà. A veure, clar, això no és... Jo crec que no es pot acceptar. O episodis de la Inquisició, no? No sé si ho sabeu, però la Inquisició comença per una... a banda de les raons històriques, es justifica per una cosa que de vegades sembla gairebé una broma, no? Es basa en un episodi de l'Evangeli de Lluc, 14:23, que diu: i el Senyor va dir al servent, surt pels camins i pels tancats i obliga'ls a entrar perquè la meva casa s'ompli. Aquest obliga'ls a entrar s'interpreta històricament que el que permet és a l'Església Catòlica obligar a entrar a l'Església tot aquell que no sigui catòlic o que no es declari catòlic. Per tant, interpreta que tothom que pertany a l'Església està obligat a fer entrar a l'Església aquells que siguin heretges, díscolos o com li vulgueu dir, o heterodoxes. I en base a això es justifica la creació de la Inquisició. Penseu que l'últim executat a Espanya per la Inquisició va ser Gaietà Ripoll, un mestre valencià, però que estem parlant de l'any 1829, no us penseu que estem parlant de l'edat mitjana. O sigui que poca broma. Hi ha molts exemples de violència d'origen religiós que no serien justificables, més a banda dels que podríem dir més antics o més històrics. Per exemple, quan es justifiquen els atacs als Estats Units l'any 2001, en va ser que és un enemic de l'islam, o l'Holocaust a l'Alemanya nazi en contra dels jueus, o alguns països, alguns règims comunistes on es va matar gent simplement pel fet de no ser, o per ser creient o per no ser comunista. Per tant, exemples d'aquests en podem trobar tot arreu. Jo crec que el que ens hauríem de quedar és que amb la idea que hi ha exemples de violència que no són justificables. Però n'hi ha molts més, Vull dir, la violència contra idees i opinions, la mutilació genital o l'ablació justificada per raons religioses, o la discriminació de gènere per la mateixa raó, o els privilegis en base a creences. En això, mira, he posat un exemple aquí que està divertit. Divertit si no fos perquè és una mica lamentable, no? Recordareu que el papa Benet XVI va venir aquí a Barcelona per la consagració de la Sagrada Família l'any 2010. Doncs va produir una circumstància com molt curiosa, que està gravada, per buscar els vídeos, no hi ha cap problema. Estava oficiant allà la seva, no sé si era la missa o la intervenció, no sé exactament, això no ho tinc present, i en un moment donat, li dona un copet una ampolleta allà i la volca era or. I clar, estava el papa rodejat de tots els bisbes al voltant i clar, es van quedar tots així parats mirant, i de cop van aparèixer unes monges de darrere amb draps, per clar, i van entrar, van atacar tota la taula, van deixar tot ben net, i totes les monges van tornar a desaparèixer, i es van tornar a posar tots els bisbes i el papa al mig. Llavors, sí, a veure, jo poques vegades he vist una imatge que sigui més significativa del rol de la dona en l'Església Catòlica, no? El rol de la dona quin era? La neteja, fer la neteja. Els que estaven fent l'acte, la missa, la intervenció i tal, eren els homes. Les dones eren un complement que s'utilitzava per coses purament pràctiques, no? És curiós.
Llavors, estem parlant que estem en una societat plural on hi ha idees que no són respectables, no són acceptables. Llavors, què hem de fer perquè una societat plural, amb gent de diferents orígens, tradicions, religions, etc., pugui conviure pacífica i respectuosament? Què hem de fer? Primer hem de pensar que aquesta societat hauria de promoure el bé comú i l'interès general, no tenir en compte les creences de la gent a l'hora de prendre decisions o a l'hora de legislar. Hauria de protegir els drets i les llibertats individuals. O sigui, no val allò de dir sí que protegiria els meus però no els de l'altre. És a dir, clar, si tu dius no, si els drets de la religió catòlica estan molt protegits. És que no són catòlics, què? Hauria de promoure la cooperació entre persones amb creences i conviccions diferents i hauria de promoure el que en diem la laïcitat. I què s'entén per laïcitat? Doncs sobre això podríem fer també un debat que podríem estar tota la tarda, però em limitaré a marcar tres qüestions. La laïcitat bàsicament inclou tres conceptes. El primer és la llibertat de consciència. O de religió, no perquè només sigui la llibertat de religió, sinó perquè en alguns llocs s'entén religió en aquest sentit més ampli que engloba la consciència. Bàsicament a les tradicions americanes. Per exemple, hi ha una cosa que és curiosa, la Freedom from Religion Foundation és la principal organització americana que lluita per la laïcitat de l'Estat als Estats Units, o per la separació entre l'Estat i l'Església als Estats Units. Freedom from Religion, o sigui, la llibertat de religió. És un tema conceptual, perquè per ells no s'hi senten còmodes així. En el fons estem parlant de llibertat de consciència, d'acord? Igualtat de drets per tots i totes, sense discriminació per la raó de creença, i després l'altre gran cavall de l'aire és la separació de l'Estat i les esglésies. Perquè les creences i les conviccions són afers de caràcter personal, no són afers de l'Estat. Són els tres grans principis de la laïcitat. Hem vist quina és la situació de la relació Estat-Església als Estats Units, a Europa. Hem vist una mica com és la societat moderna, plural, amb totes convulsions. Llavors us explicaré molt ràpidament, perquè no pretenc fer una xerrada sobre què és l'ateisme, però sí una breu introducció per si algú té algun dubte i tal. I finalment parlaré del rol de l'ateisme en aquest context que hem plantejat. Quina ha de ser la funció de l'ateisme o quin pot ser la funció de l'ateisme en aquest context. Molt bé. Per entendre què és l'ateisme hem de partir d'una pregunta. Què és el que podem saber? És el que podem saber amb certesa. És a dir, quines són les coses que nosaltres podem afirmar amb coneixement i amb convicció. Com aconseguim informació les persones, els éssers humans? Bàsicament, a través dels sentits i de la raó. Nosaltres captem informació amb els sentits i utilitzem la raó per processar-la. Això ens dona el que en diem informació objectiva. Evidentment que ens dona també informació subjectiva, però aquesta informació subjectiva la podem objectivitzar. És a dir, nosaltres podem dir, bueno, fa calor, fa fred. Segurament faríem un debat i no ens posaríem d'acord. Però podem agafar un termòmetre i mesurar-la. I al final podem dir, hi ha 26 graus, o 22 graus, o 21 graus, i això ho podem contrastar tots i podem fer servir 10 termòmetres diferents i veure com estan fabricats. Per tant, podem arribar a tenir informació que sigui objectiva, el que se'n diu informació intersubjectiva. Aquesta informació sempre ens remet al món natural. Nosaltres sempre ens referim al món natural. Qualsevol mesura que podem fer sobre la realitat, estem parlant del món natural. I aquesta informació és verificable, és a dir, jo puc fer un experiment i si algú no està d'acord el pot repetir, donar-ho compte, podem comprovar-ho. Podem opinar diferent, però al final la informació és la mateixa. És a dir, jo puc dir que aquesta taula té 4 potes i l'altre pot dir, doncs jo no m'ho crec, us pot venir i verificar-ho. Podríem entrar en un debat que és una pota, però ens podríem arribar a posar d'acord en coses d'aquest tipus. És el que se'n diu, segons la terminologia de Karl Popper, que la informació és falsable. Es pot comprovar si és falsa o no és falsa. És informació que està basada en l'experiència, el raonament, en certeses, en probabilitats, perquè de vegades no podem tenir una certesa absoluta, però sí que podem parlar de probabilitats. És molt probable que això sigui així o és molt probable que sigui això. Actua en definitiva com la ciència. O sigui, la ciència tracta es basa en els sentits i en la raó. Utilitza els sentits i la raó per aconseguir coneixement. I aquesta informació, que és la que fem servir tots en la nostra vida quotidiana, què ens aporta? Ens aporta conviccions. Conviccions sobre com són les coses, si la Terra és plana o rodona.
podríem discutir, igual hi ha algú que diu no, la Terra és plana, molt bé, tenim mecanismes per mesurar si realment és així o no és així. Ens aporta conviccions, amb més o menys fiabilitat, en alguns casos la fiabilitat és gairebé del 100%. I després, la pregunta és, i només podem saber coses a través d'aquests mecanismes, a través dels sentits i de la raó? Hi ha gent que diu que hi ha una altra manera, que hi ha un altre sistema, que és la fe, que la fe també aporta informació sobre la realitat. Què passa amb la fe? Home, la fe ens dona informació purament subjectiva. La fe és una experiència personal que té una persona i que els altres no poden contrastar. Si jo dic que jo tinc fe en que existeix un unicorni de color blanc que és invisible, pot tenir la fe que vulgui, però és que els altres podem no creure-ho i no tenim manera de verificar-ho. D'acord? Per què? Perquè la fe ens parla no del món natural, no ens parla de la realitat natural, ens parla del món sobrenatural. D'un món que suposadament existeix més enllà del món natural, però que no es pot verificar. És un món que no és accessible, està ocult i que no és verificable. No seria falsable segons la terminologia ho dic perquè és un tema potser una mica filosòfic o més tècnic, però bueno, perquè ens entenguem els que conegueu una mica més el tema. És a dir, parla d'un món que no és contrastable. Jo afirmo una cosa que ningú pot verificar, si a tu et serveix, doncs millor per tu, però clar, no ens ho facis creure als altres perquè els altres no tenim manera de verificar-ho. La pregunta és, està basada en una revelació, en una emoció, la pregunta és, potser en un somni, no? Si només ho pots veure tu i no ho pot verificar ningú més. Una altra cosa és que quan jo explico una cosa, que jo dic, jo tinc una intuïció que hi ha, no sé, un geni que fa no sé què. Sí, jo també ho penso. Podem posar d'acord, però clar, això no vol dir que sigui verificable. Podem coincidir en les nostres elucubracions, però això no vol dir que siguin coneixements verificables. Per diferenciar-ho, i això cadascú utilitza les seves terminologies, però a mi m'agrada parlar, quan parlem d'aquestes distincions, que el que aporta la fe en tot cas no són conviccions, són creences. Sobretot ho dic per diferenciar, per saber de què parlem en cada moment. Les terminologies es poden barrejar, no passa res. És a dir, la creença està basada en la revelació, es basa en la fe, parla del món sobrenatural, déus, ànimes, esperits, bla, bla, bla. Això dona origen a una religió, que és una forma organitzada d'interpretar el coneixement sobre déus, ànimes, etc. I això acaba gestionant-ho esglésies, bàsicament esglésies o confessions religioses o organitzacions. En el cas de les conviccions, que estan basades en certeses i probabilitats, certeses, recordo, verificables, comprovables, es basen en els sentits i la raó i parlen sempre del món natural. De l'univers, com vulgueu dir-li, suposo que ens entenem en el concepte. Això és el que defensa l'ateisme o l'agnosticisme, podríem parlar dels matisos, i parlem d'organitzacions, associacions, etc. Això és una anècdota molt divertida. Per il·lustrar una mica el tema, segurament us he dit parlar de Fernando Sabater, és un senyor que ha escrit, entre altres coses, un llibre molt interessant, que és La vida eterna, on parla d'aquestes qüestions, i explica una anècdota molt divertida, que és que estava una vegada a una caseta del Retiro, durant la Fira del Llibre de Madrid, signant llibres, i se li acosta una senyora, una parella, de senyors grans, i estava dubtant, i li pregunta, i la senyora s'acosta i li pregunta, mire, señor Sabater, es que yo quería preguntarle una cosa. Diga, ¿no? Es que quería saber si usted cree, porque es lo que había visto el libro y tal. Quiero saber si usted cree. Y la de otras vacas y digo, pero si creo, ¿en qué? Y la señora le dice, bueno, pues no sé, en lo normal, en lo corriente. Y el señor le dice, desde luego, señora, claro que creo en lo corriente, lo que yo no creo es en lo sobrenatural. La contrantenda, clar. Els termes s'utilitzen de forma molt equívoca, és a dir, què vol dir creure? Que tens confiança en una cosa? O que realment creus en una cosa que és demostrable. Si tu creus que passa un riu per aquí davant i està el riu allà tal, però això no és una creença, això és una observació. Clar, per això hi fa la diferenciació, i és divertit en el sentit que li diu lo que no creo és lo sobrenatural.
Probablement la senyora anava amb aquesta idea, si creiem en lo sobrenatural, no? Però clar, per la senyora, lo sobrenatural era lo normal, no? No, que li diré és, no, és que creiem en lo sobrenatural no és lo normal. O sigui, al fons el que li està dient és això. El que li està dient és que creer en lo sobrenatural, perdón, que creer en lo normal es creer en aquello que podemos contrastar, no en las elucubraciones que no se pueden verificar. Bueno, en el fons l'ateisme el que defensa és la següent afirmació, la següent sentència, que si una afirmació no pot ser provada, si no tenim arguments realment consistents per defensar-la, aleshores no tenim cap raó per mantenir-la. Així d'anar. Això ens remet a si algú creu en el ratolí Pérez o creu en la sirenita de Copenhague, doncs no sé fa com que sigui, pot creu el que vulgui. Això no vol dir que sigui cert. Això ho il·lustra molt l'anècdota de la tetera de Russell, de Bertrand Russell, que va escriure fa molts anys, és un dels grans referents del ateisme, que en el fons, si nosaltres agaféssim una tetera i la poséssim en òrbita, com un asteroide més, entre Mart i Júpiter, i fos tan petita, tingués la mida d'una tetera, que en aquella època era indetectable, o fos un element tan petit que fos indetectable des de la Terra, hauríem de dir que no tenim evidències per creure que realment hi hagi aquesta tetera, encara que hi fos. Per què? Perquè si no ho podem comprovar, o si no ho podem verificar, o si tu no ho pots observar de cap manera, estàs especulant, estàs elucubrant. Clar que podria haver-hi una tetera donant voltes per allà, però si tu no tens cap manera de verificar-ho, no tens cap raó per afirmar-ho. M'explico? Perquè si no, què vol dir? Que podem afirmar el que ens sembli, podem afirmar el que ens doni la gana. Si no es pot comprovar, podem afirmar el que vulguem. Podem dir que hi ha un unicorni rosa a la cara oculta de la lluna. Si no es pot verificar, puc afirmar el que em sembli. I hem de creure allò que no és verificable? No, el que et va dir Russell és que fins i tot ens podríem equivocar en algun moment, però hauríem de defensar que només són certes les sentències o les afirmacions que són verificables. D'acord? D'aquí ve una mica el lema aquell del probablemente. Perquè moltes sentències a vegades no es poden verificar de forma absoluta, però són totalment probables o gairebé quasi segures. És a dir, l'ateisme en definitiva què és? Una filosofia, una cosmovisió que es basa en un mètode. Les conviccions han de ser sòlides i s'han de provar. I segons això no hi ha déus, però no hi ha déus en sentit general, és a dir, no hi ha déus, no hi ha fades, no hi ha teteres voladores, no hi ha unicornis, no hi ha qualsevol cosa que formi part d'aquesta imaginació humana que no sigui contrastable. No hi ha ànima ni hi ha vida després de la mort, no hi ha esperits ni món sobrenatural, no hi ha cel ni hi ha infern, i això té una sèrie de conseqüències. L'ateisme és una forma d'entendre i enfrontar la vida, és a dir, no hi ha cap ésser superior que ens digui què és el que hem de fer. No hi ha cap ésser superior que ens pugui perdonar o deixar de perdonar si fem una cosa que creiem que està bé o mal feta, perquè ho creiem nosaltres. Som lliures de fer el que vulguem, però hem de ser conscients també que som responsables de la nostra vida i de la resta de persones, perquè vivim en una societat. I després una cosa que també és important, si voleu fer alguna cosa durant la vida, penseu que heu de fer... Si voleu fer alguna cosa, penseu que heu de fer durant aquesta vida, perquè no tindreu una altra per provar-ho. És a dir, la idea aquesta de que, després ressuscitem i fem... Vol creure la seva opció, jo no tinc res en contra, però que pensem que això no... Els ateus pensem que això no és així. Per tant, si volem fer alguna cosa, hem d'aprofitar. Però també és una necessitat, en aquest sentit, de l'ateisme. Per què? Jo crec que realment no hi hauria ateisme, en aquest sentit, sense religió. Perquè si tu no tens cap raó per actuar d'una manera determinada, o sigui, per dir d'alguna forma, no hi ha ningú que sigui a unicornis. No hi ha ningú que sigui defensor per demostrar que no existeixen els unicornis. Perquè ningú se li coneix la baixanada de dir que està ple d'unicornis invisibles. Però en canvi sí que hi ha molta gent que afirma que existeixen déus i esperits i coses d'aquestes. Per això hi ha ateisme. Ho dic en aquest sentit. Però també hi ha una altra qüestió, que és una necessitat, la de protegir-se contra la intolerància religiosa i defensar la laïcitat com a forma d'organitzar una societat plural. Ara acabo amb el tema ràpid. La pregunta és una mica, per què s'asseria l'ateisme si no és una creença en una religió o si no té una missió? Moltes religions pensen que tenen un mandat diví d'aconseguir alguna cosa, és a dir, d'imposar unes creences, de, no sé, coses tan variopintes com que no mengis porc, o que no mengis llenties, o coses d'aquest tipus. L'ateisme no té aquest tipus de finalitat, per tant.
Però bàsicament per què? Perquè considerem que la religió està basada en un error de concepte. Dic un error, es podria dir alguna cosa pitjor, però això ja depèn de cada cas, no vull entrar en aquest tema. Per què? Perquè no porta coneixement, en tot cas aporta ignorància. I per tant no pot ser un bon fonament per organitzar la societat. És sovint, no diré sempre, però sovint una font d'enfrontament i conflicte, perquè el que pretén moltes vegades és imposar un missatge. S'imposa un missatge i no accepta que els altres puguin no estar d'acord. Clar, davant d'això, portes un conflicte permanent. I a banda, però ja és una altra qüestió, és també sovint també una justificació per encobrir interessos polítics, socials, econòmics, etc. Que això tampoc no es diu sempre, però moltes vegades també ho és. Bé, en això no m'estendré, simplement, com parlàvem de l'ateisme al segle XXI, hi he posat una nota, la vaig afegir ara fa poc, sobre el nou ateisme. És un terme que es fa popular a partir del 2006 i que bàsicament apareix com una reacció a dues qüestions. Per una banda, a l'expansió del concepte de la idea del disseny intel·ligent als Estats Units, que sabeu que allà en les comunitats protestants té molta força, i després també per l'evidència a partir del 2011, dels atemptats del 2011, que la religió segueix sent un perill, o pot arribar a ser un perill en alguns casos. Que en algun moment semblava que molta gent començava a considerar que la religió era una opció personal, sense més. Hi ha tota una sèrie de gent que pensa que a partir d'aquests moments es va posar de manifest que la religió segueix sent un perill, almenys en molts casos i en determinats contextos. Aquest nou ateisme el que promou és bàsicament una visió cientifista del coneixement en la línia del que us he indicat abans. Les coses s'han de poder demostrar, etc. I planteja una cosa que jo crec que és molt interessant i que això posa molt nerviosos, sobretot els teòlegs. Ara us faré una confessió. Jo és que directament penso que la teologia és una branca de la retòrica, però... És a dir, parlar morir no diu res, perquè no parla sobre el món real, parla sobre elucubracions, per tant, però és igual. Ara me'n vaig per les branques. El que plantegen els representants del nou ateisme, bàsicament, és que Déu també és un objecte d'investigació científica. És a dir, si tu afirmes alguna cosa, si tu afirmes que existeix un Déu amb unes característiques i unes connotacions, això es pot estudiar científicament, si és veritat o no és veritat. Si recordeu en el seu llibre L'espejismo de Dios, Richard Dawkins, que és aquest senyor d'aquí, hi ha un passatge que a mi em sembla molt interessant, en el que planteja, o li planteja, ara no recordo ben bé com va, si Déu existeix o no existeix, i hi ha un altre científic que diu, ara hauríem de... si hem de parlar d'això, hauríem de cridar el capellà, no? Jo vaig quedar parat i diu, i hauríem de cridar el capellà, per què? Diu, què sap el capellà que no sàpiga un jardiner d'aquest tema? Quin coneixement pot aportar un capellà sobre un tema que estem parlant, que es pot considerar com estudiable per la ciència igual que qualsevol altra? Home, m'interessa l'opinió d'un físic, d'un químic, d'un tal, a les seves branques de coneixement, d'un biòleg, un capellà... Com a tal, no sé si aquest capellà té altre tipus de coneixement. I bàsicament el que caracteritza aquest moviment és que promou l'activisme mediàtic per combatre la religió i en especial les seves formes més extremes, més radicals. El creacionisme, l'islamisme radical, etc. Aquests són els 4 màxims representants del nou ateisme: Christopher Hitchens, Daniel Dennett, Richard Dawkins i Samuel Harris, que de vegades són coneguts com els 4 genets de l'ateisme, per fer el símil amb els 4 genets de l'Apocalipsi. Bé, i davant de tot això que hem parlat, doncs la conclusió és quin rol li queda a l'ateisme pel segle XXI. Estem en una societat cada cop més plural, cada cop més secularitzada, on la religió perd importància a la vida quotidiana, on els joves són cada cop més indiferents a la religió deixa de ser la base del coneixement, del lligam social, que és una de les funcions principals que ha tingut la religió històricament, compte amb això, i encara el té, per exemple, en alguns casos als Estats Units, i deixa de ser el referent ètic. Per tant, quan l'ateisme, en aquest sentit, passa a ser un valor personal més, la gran pregunta és necessari un activisme ateu? Aquí un exemple de l'autobús aquest, de la campanya del bus ateu del seu moment. Doncs, una mica la resposta seria quins objectius té realment l'activisme ateu avui dia, en el segle XXI, en la societat del segle XXI. Doncs el primer és difondre el propi pensament ateu, és a dir, afavorir que aquest pensament es conegui,
doncs cadascú faci el que vulgui, però que com a mínim sigui conegut, la gent pugui trobar la informació, cosa que fa anys era molt difícil. Lluita per la defensa de la llibertat de consciència i l'última gran lluita és la lluita per la laïcitat. És a dir, per una real separació de l'Estat i de l'Església, la defensa de la llibertat de consciència, aquells principis que hem parlat abans. Exemple. Home, l'exemple és d'aquest activisme, parlo de l'activisme ateu, la campanya del bus ateu que es va fer als anys 2008 i 2009, els anys 2008 i 2009, que tenia com a objectius bàsicament fer palès o posar de manifest que els ateus són un col·lectiu nombrós, ja ho hem vist, en alguns casos estem parlant del segon col·lectiu en nombre de persones en la nostra societat actual i en creixement. Recordeu el que dèiem, els joves cada vegada són més ateus, la gent gran, o sigui, els joves van reemplaçant, a mesura que es van fent grans, van reemplaçant a les generacions següents i per tant és possible que en un futur els no creients siguin el principal col·lectiu a nivell d'eleccions de consciència. Per tant, fer-los conscients de la seva pròpia força. Moltes vegades els ateus han actuat pensant, bueno, una religió majoritària, són pocs, no sé què, no fem gaire agulla, que no sigui... El tema és fer-los conscients que realment són un col·lectiu molt més gran del que ells mateixos de vegades pensen. Normalitzar la presència dels ateus a la societat, que a poc a poc es va aconseguint. Aconseguir també el respecte i aconseguir ser tingut en compte a l'hora de prendre decisions socials i polítiques. És a dir, per exemple, quan es fan legislacions, que es tingui en compte també l'opinió dels ateus, perquè hi ha coses molt curioses. Es crea un comitè d'ètica, el primer que fan és cridar un representant de l'Església. Per què? Primer, la pregunta és per què l'han de cridar un representant de l'Església? Per què no criden experts en ètica, professors, catedràtics, la gent que treballa en aquest àmbit. Però si és així, si es té en compte gent d'alguna opció de consciència determinada, perquè no la gent que no té creences religioses també. Seria lògic, sobretot si fem servir l'excusa que es fa servir habitualment, m'estic passant del temps, acabo. Si fem servir l'excusa que es fa servir bon temps, que és el tema numèric, és a dir, si són tants o són quants. Bé, i acabo. Alguns exemples d'activisme ateu, des de manifestacions a campanyes per promoure això que dèiem i alguns exemples de per què s'ha de mantenir aquest activisme ateu, des de les classes de religió, dones que encara han d'anar tapades amb burques, coses que moltes vegades donen per fetes. Per quina raó a dalt de les muntanyes s'han de posar creus? Per què els espais públics s'han d'ocupar amb creus de confessions religioses determinades? No sé, no els veig una raó. I acabo amb una anècdota molt... que fins i tot sembla poc. Aquest senyor Sant Jordi la presenta, l'escut de Sant Jordi, la creu vermella sobre l'escut blanc, i això és l'escut del Barça. Suposo que tots coneixeu el Barça. No sé si coneixeu el Sant Jordi, però el Barça suposo que sí. Doncs coneixeu l'escut com és, es produeix una circumstància molt curiosa, que clar, l'escut del Barça té aquí una creu de Sant Jordi, perquè ve de l'escut de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, per l'arrossega, i s'ha donat la circumstància que de vegades quan ha hagut d'anar a jugar a futbol, imagineu-vos quin perill, jugar a futbol, a algun país islàmic, doncs els hi han fet retirar la creu de l'escut, perquè clar, els certs països islàmics no permeten que hi hagi creus. O sigui, imagineu-vos, jo quasi m'atreviria de tonteria que ens n'arriben, no? Però és que clar, podríem parlar del Madrid, el Madrid és el gran rival, i podríem, no, és que potser del Madrid, no. El Madrid, si us fixeu, a dalt té una corona, perquè és real, però és que a dalt de la corona hi ha una creu. Doncs el Madrid, quan ha hagut d'anar a jugar alguna vegada a alguns països islàmics, li han fet retirar la creu de l'escut de la corona, perquè no podien haver-hi creus. O sigui, fins i tot en això estem iguals. O sigui, imagineu-vos fins on arriben aquestes coses de vegades. I per què caldria mantenir en aquest sentit l'activisme ateu. I bé, acabo amb una cita de Thomas Jefferson, un dels fundadors dels Estats Units, dels pares fundadors, que penso que és bastant il·lustratiu de tot el que hem estat parlant. Perquè la creença religiosa o no creença és una part tan important de la vida de cada persona, la llibertat de religió afecta cada individu. Les institucions religioses que utilitzen el poder del govern en benefici propi i imposen les seves creences a persones d'altres religions o que no tenen cap fe, soscaven tots els nostres drets civils. D'altra banda, el suport estatal a una religió establerta tendeix a fer que el clergat actuï sense rendir comptes a la seva pròpia gent i condueix a la corrupció dins de la pròpia religió. Per tant, i això és molt important, perquè és una mica el que hi ha darrere de la filosofia aquesta que dèiem dels Estats Units,
construir un mur de separació entre estat i església és absolutament essencial en una societat lliure. Això és de l'any 1808. Sí, no sé si té això. Bé, ja acabo amb això. Si voleu alguna pregunta, i si no passem al debat perquè ja he acabat tard. 3 dies sense cosa. M'he allargat una mica més.